Hi havia una vegada un nen i una nena que es deien Pau i Núria. Vivien a Vandellòs, un poblet molt petit. Tot i que era a prop d'altres municipis, els seus habitants no acostumaven a viatjar gaire. A la tarda, quan sortien de l'escola, la Núria i en Pau solien anar al parc. És un fragment del conte Viatge de somni que els alumnes de l'Escola Valdelors han posat en escena aquest dimarts a l'Auditori de Vandellòs en el marc de la cantata de final de curs. Tracta d'un viatge imaginari que fan dos nens i a cada indret que arriben, tots els alumnes des d'infantil a sisè fan una cantata. L'espectacle va continuar amb coreografies musicals com El llibre de la selva, Mamma Mia i Gris, a càrrec d'alumnes de cicle mitjà i superior. Tot seguit, alumnes de l'escola van interpretar la peça instrumental Second Vals amb la participació de Valentina Rasoc, professora d'acordió de l'Escola Municipal de Música, que va col·laborar a títol personal en aquesta funció de final de curs de l'Escola Valdelors. La música de l'Axambusto, Sopa de Cabra i els Pets va posar punt i final a la cantata amb El Gran Show, un espectacle que representa la història del rock català. Va ser interpretada per alumnes de mitjà i superior, acompanyats per les guitarres dels mestres David i Àlex i l'exalumne Santi Latre. Bé, la cantata de rock l'acompanyarem nosaltres amb un baix elèctric, una guitarra acústica i una guitarra elèctrica. Per a fer la música en directe, com que el rock sempre demana una mica més de directe, doncs fem la música nosaltres. La bateria sí que està gravada, però la resta ho fem nosaltres. Ens ajuda el Santi, que és exalumne de l'escola, i bé, li ho vam proposar i li va agradar la idea i ens ajuda, sí, ell toca la guitarra elèctrica. Després jo tocaré el baix i Àlex, que és mestre de primària però és de música també, tocarà la guitarra acústica. El públic atent i entusiasta va acabar cantant i ballant, contagiat de tant ritme i alegria.